El vídeo que veureu és una entrevista realitzada a l'escriptor Ferran Torrent i a la diputada per Compromís, Mònica Oltra, poc abans de produir-se el tràgic accident que va acabar amb la vida del pare de Mònica el passat dia 6 de maig. Malgrat que en la conversa, mantinguda en un to informal, parlen de temes d'actualitat, els treballadors de Nou Exili han preferit esperar uns dies respectant el dol de la família Oltra. Ara sí que la podem emetre, ara sí que podem llançar-la a les xarxes i tant la ràdio com la televisió online de Nou Exili li dona el nostre més sentit condol a la família de Mònica Oltra. L'equip de Nou Exili ens trobem a la Fira del Llibre de València. Avui és el dia 1 de maig. Hi ha hagut manifestació. Mònica Oltra ha estat, com no, en eixa manifestació reivindicativa. Hola, Mònica, què tal? Hola, què tal? Com ha estat l'experiència de la mani? Molta participació? Molta participació, un ambient molt reivindicatiu, reivindicant pues, que no hem de rescatar mercats sinó persones i també bueno, posant sobre la taula el problema que és la reforma laboral per a molta gent, però també un ambient festiu i alegre perquè jo crec que aquesta situació no ens ha de llevar mai el somriure, no? Parlem de xifres perquè són 727.000 valencians els que estan a l'atur, segons l'últim informe de l'enquesta de població activa, que això vol dir el 29,20% de la població activa i a banda d'això en el sector de la població de 25 anys és més del 50%. Exactament, que... això és un drama. És un drama per a moltes famílies perquè darrere d'aquestes 729.000 persones n'hi ha noms, n'hi ha cognoms, n'hi ha famílies, n'hi ha... n'hi ha desesperació, n'hi ha gent que no arriba a fin de mes, que té que viure de la pensió dels seus pares o dels seus familiars, de la solidaritat d'amics i n'hi ha sobretot la indiferència d'un govern que no està posant això en un primer pla. No? El llibre que vos presentem avui és este, Caminaràs entre elefants, de Ferran Torrent. L'editorial és Columna. Ferran Torrent és l'escriptor segurament més sòlid que tenim al País Valencià, amb 22 obres publicades, 3 obres de no ficció i esta és la darrera. Ferran Torrent s'ha especialitzat en novel·la negra, en valencià, però també ha sabut escriure amb ploma molt fina, fer un retrat de la societat valenciana a través de la política i sobretot sent molt crític amb la corrupció. En este retrat que fa de Mònica Oltra també es parla de corrupció, també es fa per extensió un retrat de la casta política valenciana. Ferran, podríem dir que la corrupció i l'atur, que ara comentàvem les xifres de l'atur en el Dia del Treball, tenen algun tipus de relació o no? Bueno. Jo, segurament sí, però jo insistisc en que jo crec que em fa més por la inutilitat, la ineficàcia, perquè l'hem patit així en el PP, en el País Valencià, l'eficàcia i la corrupció, les dues coses, no? Per tant, quan s'ajunten, el còctel este de la corrupció i l'ineficàcia és explosiu. Però en això hem parlat amb Mònica, tenia més dades que jo, m'explicava que els països més corruptes arriben a ser els més pobres també, o els més pobres solen ser els més corruptes també, no? I per tant jo crec que així el que hem tingut és com deia abans, una fusió de les dues coses, no? de la ineficàcia i també de la corrupció. El que has dit de les dades que més me preocupen totes les dades del paro, evidentment, però clar, més del 50% també s'està demostrat del paro juvenil, és un còctel però brutal, que jo no sé realment dir què podrà passar, no? Jo aprofito per a preguntar a Mònica Oltra, com a diputada per la coalició Compromís, si tu t'ingressaràs ara a un càrrec de responsabilitat política, quines són les primeres mesures així d'urgència que faríem per a evitar aquesta dinàmica tan dramàtica, perquè també tenim 30.000 milions d'euros de deute. Clar, jo crec que les primeres mesures és canviar la manera de governar. Vull dir, no pot ser que així aplegui un a un govern i en 4 anys no se'n recorde de la gent més que quan cal demanar-li el vot. Per tant, jo crec que cal demanar molta més opinió, no? A la gent, que la gent puga decidir. I les primeres mesures jo entenc que han de ser, respecte del deute, una verificació, no? Un procés de verificació de què és el que s'ha de pagar i què no. Perquè jo entenc que aquell deute que s'ha generat per a enriquir a uns quants, no? O per a desviar diners públics cap a interessos particulars, no tenim per què pagar-ho els valencians, no? I respecte de l'economia, òbviament, tota política que no faça que la gent se puga guanyar la vida és un fracàs. Per tant, els successius governs que no han sabut generar aquesta manera de guanyar-se de la vida de la gent a través de creació de polítiques de creació d'ocupació activa, de polítiques on la gent puga muntar els seus negocis, les seues empreses, de protecció d'aquesta manera de guanyar-se la vida, són un fracàs absolut. Vull dir, una economia que només serveix per a fer més rics els 4 que ja són rics,
és un fracàs estrepitós. Quantes alcaldies té Compromís en aquests moments? Una trentena. Pot ser, jo no porto el compte d'aixes coses, no? Perquè això, en fi, crec que és secundari, no? Perquè crec que un problema de la política precisament és que els partits sempre estan mirant-se a si mateixos el melic, no? No sé quants governs tenim, me preocupa més que ho estiguem fent bé, no? I sí que sé que allà on estem governant estem al costat de la gent que ho està passant mal, de la gent senzilla, la que se guanya la vida honradament, no? I per tant, això me preocupa més que no quantes, no? Però... No, t'ho preguntava el quantes perquè sé que és una trentena, més o menys, i que en aquestes alcaldies, per exemple, podem parlar de Muro, a la comarca del Comtat, on esteu portant una forma de governar novedosa, on la ciutadania té molta participació i on porteu a terme una filosofia que vosaltres defenseu, que és la filosofia, l'economia del bé comú, no? Sí, efectivament. Està basat en la teoria de Christian Felber, no? El fet de que l'economia ha d'estar al servei del bé comú i el bé comú no pot existir si la gent no està mitjanament feliç, diguem, no? Però vaja, té altres components també de distribució de riquesa, de no acumulació per part d'uns pocs de la riquesa que ha de ser comú, etc. No? Per tant, té un poc components, diguem, de la tradicional manera d'entendre la vida des de l'esquerra, no? Però també amb estos nous, pues, estes noves teories que jo entenc que enriqueixen, no? la lluita tradicional. No? Diu Ferran Torrent al llibre, en la contraportada, el personal està fart i fotut, no està, diguem-ho clar, per a hòsties. És per això que admire, tot i els meus matisos, Mònica Oltra. Ella és senzilla, és directa, no diu allò que la gent vol escoltar, sinó allò que creu que ha de dir. David contra Goliat, no? Es tracta com bueno, però cada vegada Goliat és menys Goliat i David és més Goliat, per dir-ho d'alguna forma, no? En el sentit que va fent-se més gran. Jo tinc l'esperança de que Compromís acabi sent una coalició que decidisca, no? Que hagin de decidir ells, ja ho veurem, de quina forma ho decidiran, però és una esperança no meva, sinó de moltíssima gent, perquè vull dir, s'ha convertit en una coalició molt transversal, no? És a dir, on acudix, diguem-ne, al recer, molta gent que creu que Compromís pot ser algo espectacular per a la política valenciana. Jo espero que sí, que no decepcionen, estic segur que no, que la gent que ja està fent-ho molt bé fins ara. Està molt bé que no recordes les alcaldies, que jo no recordo mai els llibres que he publicat, perquè això vol dir que ja entres en una normalitat. Si en tingueres una, segur que te'n recordaries. Però això estan els periodistes, per a recordar els números, no? I les estadístiques. Jo no faig política per a rebre vots, ni m'ho plantege, dius, Mònica. Quan tu fas un llibre, tampoc te'l planteges les vendes? No, perquè això seria un error. És a dir, jo vull escriure sempre el llibre que a mi m'agrada. Si després agrada a molta gent, collonut, però clar, el primer que li agradar és a mi, perquè si no m'agrada a mi... És a dir, no ho faig amb passió. I quan tu fas una cosa amb passió, tres més passió. És un poc, quan ella la veu a mi, és un poc passionària, doncs amb les cometes, perquè no podem fer política de front populista, no? Vull dir, els temps s'han canviat una mica, però jo crec que està molt bé transmitir confiança, en el cas polític, i passió. En el cas literari, la confiança no és possible transmetre, però sí la passió de la cosa que estàs fet perquè l'altre ho pugui llegir també amb passió. No? Hem de dir que aquest llibre no és una biografia, sinó que és un retrat. És un reportatge literari? És que és un llibre com els que jo faig habitualment, vull dir, una mica heterodoxo. Hi ha de tot, vull dir, és un llibre inclassificable. L'únic objectiu és que la gent conega Mònica Oltra per la que ja coneix i la Mònica Oltra, la cara B que no té res que veure amb la cara B de lo que coneixen habitualment els polítics, no? O tot el món. La cara més humana, no? És la cara més humana, més domèstica, més vital, més política, òbviament també. Vull dir, jo crec que està tot ahí, no? Una mica sintetitzat i això, perquè el que m'interessa és que s'agarri el llibre i si pot ser que no se'l deixi en una vesprada, no? Mònica Ferran, Ferran Mònica, els dos diuen molt en este llibre, perquè Ferran, tu parles de tu mateix, sí. Dones opinions. Sí, perquè saps què passa? Que arriba un moment que se fa molt, com diria, molt personal, molt familiar, molt íntim, i acabes també oblidant-te que estàs en un llibre i entrant en aspectes, diguem-ne, un poc més personals, també meus, i d'ella també, no? No vos coneixeu massa abans, com va sorgir la idea?
Com vas accionar tu quan ell t'ho va proposar? Conteu-nos un poc. Bueno, jo no m'ho creia, no? Perquè en principi m'ho digueren, un xic me digue, mira, que és que Ferran Torrent vol escriure un llibre i tal, i jo no li vaig fer molt de cas, realment, jo dic, este xic s'ha equivocat, perquè no pot ser, dic, voldrà fer un article, o a lo millor, no sé, vol preguntar-me algo per a documentar-se per a una novel·la, no ho sé, però jo no me vaig creure allò, i quan ja vam quedar a dinar, i efectivament, jo anava, era això, que volia... Anava prenent forma, jo me pessigollava aixina a les cames, no?, per baix de la taula, per a començar no me podia creure estar allí dinant amb Ferran Torrent, no?, i allà com un somni, no?, no sé, encara ho visc un poc aixina com en un núvol. A tu no. Com se te va acudir, perquè la vas tirar a ella? Bueno, a veure... és un llibre nou per a mi, en aquell moment jo no m'ho plantejo com un repte, simplement em plantejo, m'agradaria fer un treball sobre Mònica Oltra, no? I després m'he adonat que és un repte també perquè és un tipus de llibre que és nou per a mi, no? Però dir, des de fora havíem coincidit dos o tres vegades, no la coneixia només que superficialment, igual que ella a mi, aleshores això està bé. Perquè jo com a mínim vaig sense cap prejudici, perquè jo no tinc prejudicis a cap d'això, jo no tinc prejudicis muntats mai sobre cap persona, no? Però jo des de fora veia, bueno, l'única política que està fent oposició ara mateix, dir, el més visible que hi ha a l'oposició al PP és Mònica Oltra. Bueno, això mereix un treball, no? Sigui un llibre, sigui un reportatge, però mereix un treball com a mínim de l'extensió, com a mínim, de lo que jo he fet, no? Potser després tindrà un treball segona part, que això ja ho volem també, no? Perquè clar, la política té els processos, igual que les persones, acaben canviant en positiu o en negatiu en els processos polítics. No? I com la definiries a ella? Com ho és? Com és ella? Passional, intuïtiva... I ella diu que a vegades la veig cansada i tal, però després va allà allò com un torrente, no? La pel·lícula aquella, no? És a dir, volcànica però matisada, eh? No volcànica que perd els estreps, jo perc més els estreps que ella, no? Però, és a dir, això és molt polític també, no? I a mi m'agrada així, no? Vull dir, jo no servia per la política perquè dic, hòstia, és que entraria el drap en seguida, no? I ella té el contrapès d'Enric Morera, que està molt bé, però al mateix temps, jo crec que és un equip que conjunta molt bé, no? Precisament l'epíleg que està escrit per Enric Morera, portaveu de Compromís a les Corts Valencianes, on ens parla d'una nova manera de fer política en contra del bipartidisme i de cara sempre als ciutadans. El tàndem Enric Morera amb Mònica Oltra, com funciona? Bueno, pues la veritat és que en alguns periòdics jo llis que no mos parlem i aquestes coses, no? Jo l'altre dia el vaig veure i dic, Enric, que no mos parlem i mos duguem fatal. I em va dir, ja ho he llegit, ja, no? Però el tàndem funciona molt bé. Jo crec que en el llibre també se desvela un poc el que crec que és la meva teoria, no? Però tenim parelles que són molt paregudes a, respectivament, no? Diguem, el meu home s'assembla en el caràcter a Enric i jo crec que m'assembla un poquet més en el caràcter també a la dona d'Enric, no? I aleshores, com que és molt fàcil, perquè ja estàs entrenat, no? per a relacionar-te, no? I aleshores, pues, jo crec que junts tenim molta energia, no? I que això se transmet també, i probablement per això els titulars de que no ens duguem bé, no? Perquè aquest tàndem no agrada a la gent que, òbviament, vol seguir mantenint el poder i vol que les coses seguisquen com estan, amb el PP en el govern i amb la gent que ara pues, té tota l'acumulació de poder. No? I si tant, de Enric Morera, Mònica Oltra, que ha fet és una nova forma de fer política, que és un poc obrir la política a la cooperativa, no? Introduint a gent que a títol individual vol adherir-se o vol simpatitzar i vol treballar en Compromís, o fins i tot amb partits polítics locals, d'ajuntaments, no? De localitats. Efectivament, nosaltres vam detectar, després de les eleccions autonòmiques sobretot, que hi havia molta gent que volia participar a Compromís, però que no volien estar en un partit. No? I aleshores, bueno, pues esta fórmula de cooperativa, on tot el món té el seu lloc, no? Sigues com sigues, tens un lloc a Compromís, no? Igual que tens dret a tindre un lloc en este món, no? Pues hem fet ixe xicotet, bueno, des d'aquesta cosmovisió que volem que tot el món tingui el seu lloc i estigui a gust, pues la veritat és que estem creixent molt, no? En el sentit humà de gent, però també quan s'ajunta molta gent diferent, uno creix des del punt de vista de la maduresa, no? I a mi me pareix un procés fascinant, si som capaços de seguir per aquesta senda, no?
En el retrat de Mònica Oltra, Caminaràs entre elefants, que Ferran Torrent manté converses directes amb Mònica en els seus diversos espais vitals, a sa casa, al seu despatx com a advocada, a les Corts Valencianes, hem de dir que hi ha dos momentassos. Un momentàs seria la visita que feu els dos junts al Gran Casino de València. Per què la vas convidar al casino? Havies estat tu alguna vegada en el casino? No, que va. No, jo m'imaginava que ella no havia estat mai al casino i també era com posar-ho un poc a prova, no? Vull dir, jo sé que portar Mònica Oltra al Gran Casino de València era com fer un pecat, ella mateixa deia, me sent com una pecadora, no? A l'entrar allà d'això. Però era com descontextualitzar, no? Ara vaig a portar-te a un altre món, que no és el teu, però són gent que també vota, són gent que també té problemes, vull dir, el món no som nosaltres, el món és molt gran, no? I jo crec que és un bon exercici perquè la gent, no simplement aquest tipus de context o d'ambients, sinó altres ambients. És igual que un novel·lista que fa novel·la realista i contemporània, ha de conèixer les coses de primera mà, perquè si no, les coneixes a través d'altres. És a dir, d'una pel·lícula, d'una altra novel·la, ja no és la teua mirada, és la mirada d'una altra que tu distorsiones, no? Per tant, el que coneixes de primera mà és el que li dona l'estil a l'escriptor. Això ho has portat a la pràctica sempre, tu. Buscar la primera font per a poder recrear-te posteriorment en la novel·la i en els personatges. Sí. La primera font és la fonamental. Si no tens la primera font, doncs intentes treure-li suc tot el que puguis. Però la primera font, que és la fonamental, i això és la més important de totes, no? Mònica, i tu, que vas al casino i que... Vaig passar la vergonya de la meva vida. Jo l'únic que pensava és que no me reconega ningú ni se pense que jo vinc així a jugar-me els quartos, no? Però vaig als 10 minuts... Jugar? No, vaig mirar, però me vaig aprendre algunes regles ja, el blackjack jo crec que jo ja sabria, tindríem que tornar-me un poquet a explicar, però vaig a... Però era un retrat, la veritat, també molt... Enseguida vaig... Jo sóc una persona molt curiosa, enseguida tinc curiositat per veure com funciona tot, no? Igual el joc que la gent que estava allí, no? I, bueno, me vaig dedicar a observar, a comentar, a preguntar, i als 10 minuts ja estava adaptada, no? Sí. Perquè la vergonya me va durar això, 10 minuts, i vaig dir, bueno, ja estàs així, ara, avant, no? Un poc. Anàveu amb el Roget, un amic teu. És que jo crec que era el guia que ens faltava, una persona que coneix bé el món del joc i això, i a més, m'interessava que vinguera no sols per això, sinó que a l'hora del sopar, que hi haguera una tertúlia i confrontar, claro, diguem-ne, dos nivells diferents de mirades sobre la societat, no? Un altre momentàs que trobo que hi ha al llibre, Ferran, està situat també en un bar, en el bar de les Corts Valencianes. Sí. Conta'ns un poc l'experiència, vas acompanyar a Mònica a veure com treballava i després en un descans anareu al bar de les Corts, vos trobareu amb algun dels elefants, no? Sí, era la primera vegada que jo entrava a l'hemicicle i me va agradar veure com els polítics es portaven a la tribuna, no? És allò que vaig entrar més en el moment que estava parlant d'Alberto Fabra, era una monotonia i una cosa, i dic, sí, és que em dormiré així, no? Una cosa que no... sense suc, els seus tuits en Twitter són igual, no tenen substància, sempre està inaugurant, sempre... És una cosa sense substància, això, no? Però bueno, jo és que havia quedat en ella, llavors vas passar el primer hemicicle, crec que... Ara no recordo si li vaig enviar un missatge o què, diguem, li estic en el bar i això, i allí em vas trobar a Rafa Blasco, que justament en aquells moments havia esclatat un poc el cas en el que ell està implicat, jo Blasco el conec. Em va sobtar molt que entrara i estiguera sol, a pesar que jo estava ple, hi havia gent del seu partit i tal. Bé, jo vaig anar a saludar-lo, perquè clar, jo l'he saludat sempre, i jo pensava, per què no el tinc que saludar ara, no? Per una tonteria. I no res, van quedar un dia per dinar i això, evidentment no m'ha tocat per dinar, perquè jo dic, a mi m'interessa molt parlar amb tu i tal, si tu vols parlar jo estic disposat a escriure, no? És un cas, evidentment, que a qualsevol escriptor tindrà la font que dèiem abans, directa, és la millor, no? Però bueno, i després va passar el que passa habitualment quan tu vas amb Mònica, vull dir, t'assentes amb ella, d'una cervesa, ve una diputada del PP i als 3 minuts ja estava la discussió feta sobre la sanitat, no? I dic, però hòstia, que no te canses mai, no? Recentment hem vist en un programa a nivell estatal, en el programa Salvados, com es denunciava per primera volta en un àmbit, ja dic, estatal, el silenci mediàtic i polític que han patit les víctimes de l'accident del metro del 2006,
que, com sabeu, va acabar amb 43 persones mortes. Eixe silenci mediàtic ja s'ha trencat definitivament. El polític, hi ha hagut algunes formacions que han intentat lluitar i ho han fet constantment, ho han posat en solfa, però ara per primera vegada tenim l'oportunitat de tots els ciutadans posar-nos del costat de les famílies de les víctimes de l'accident del metro, i m'agradaria que Mònica Oltra ens fera una referència, una reflexió sobre això, perquè vosaltres des de Compromís sí que esteu movent fitxa des de fa temps, demanant que es reobriga, no?, la investigació. Sí, bueno, en realitat els tres grups de l'oposició, és un tema recurrent que sempre un o altre grup ho hem estat presentant sobretot per a no perdre la memòria, no?, perquè jo crec que se pot viure sense quasi tot, però sense memòria uno no pot viure, no? I jo crec que el tren de l'oblit al que el PP va pujar l'accident és una de les coses de les que, i jo crec que també la gent és conscient, la societat n'és responsable també en certa mesura, no? I està més avergonyida, jo crec, no? I després del programa de Salvados de l'altre dia, jo veia per les xarxes socials sobretot molts missatges de jo he format part d'este silenci, quina vergonya, no? Per tant, nosaltres ara, a mitjan d'abril, quan ja es va fer públic a través de Barret Films el que Cotino, el que ara és president de les Corts, havia anat a casa per casa de les víctimes quan encara estaven en els tanatoris i quan encara estava la gent fins i tot sense soterrar, els van anar oferint treball en empreses públiques o en les empreses de la seva família a canvi de que no mogueren el tema judicial, a canvi de que callaren, a canvi de silenci, en definitiva, no? Arrel d'això i d'un informe que vam aconseguir anant allí a esporgar en els arxius de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, on ja en el 2005 se deia que els vagons de la línia 1, entre altres este de l'accident, havien acabat la seva vida útil i tenien problemes en la rama de tracció, element que forma part, diguem, decisiva en l'accident, no? Clar, nosaltres vegem això, un informe de 2005, un any abans, que diu això, i la denúncia pública de les víctimes per primera volta de l'actuació de Cotino, i diguem, no, ara tenim dos elements nous per a reobrir la investigació. I el 25 d'abril ens contesta la mesa de les Corts dient que no ens ho pensen tramitar perquè ja s'ha parlat moltes voltes d'aquest tema en les Corts, no? Com si la democràcia se poguera amordassar, no?, o se poguera callar. Entonces nosaltres hem presentat un recurs, en primer lloc, recusant a Cotino, perquè ell és objecte d'aquesta investigació i no pot dir que això no s'investigui, perquè seria jutge i part, i, òbviament, recorregant la decisió de la mesa, però pensem anar fins i tot al Tribunal Constitucional, perquè per a nosaltres és fonamental que aquest tema es tanqui d'una vegada com s'ha de tancar, que és amb la veritat, perquè les víctimes sempre, qualsevol víctima, i en aquest cas 43 morts i 47 ferits, no?, me diu, també ara m'acaben d'apuntar després de la presentació del llibre, no s'oblideu dels ferits, 47 ferits de gravetat, eh?, després molts més, però de caràcter greu, 47 ferits que tenen les seues seqüeles, els seus problemes físics, psicològics, etc. Bueno, doncs que això s'ha de tancar amb la reparació. I la reparació per a les víctimes és la veritat. Aleshores, saber què va passar, saber si l'accident era evitable o no, que molts tècnics apunten, i en el programa Salvados això se veu molt clar, que l'accident era evitable i que la responsabilitat política recaiga en què té que recaure per a que les víctimes, el dia 3 de cada mes, puguen recordar als seus familiars, però no tinguin la necessitat de seguir anant a la plaça, ho puguen recordar en un cafè, jugant amb els seus fills, o recordant-los simplement en silenci. Poder fer el dol, no? Poder acabar el dol, efectivament. No sé si Ferran Torrent, Juan Cotino, li inspira per a un retrat o per a una novel·la, o el germà de Juan Cotino. Sí, bueno, el germà, no tinc el gust de conèixer-lo, però Juan Cotino, evidentment, és un personatge de novel·la, perquè, bueno, m'agradaria descobrir sobretot la cara B, que és la que desconec, no? I jo crec que això és l'important, perquè la cara A és anodina, llavors que no parla en televisió mai, per molt que li pregunten i això, per tant, però sé que té una cara B important. Quan una persona està tocant poder durant molt de temps, té una cara B, sempre. En el tema de l'accident del metro, no sé si vosaltres penseu que canviaria molt la perspectiva si haguera ocorregut ara, en l'any 2011, 2012, en plena crisi, o en el 2013, perquè quan va ocórrer el 2006 estàvem ficats en aquest món fantàstic dels grans esdeveniments i érem rics, vaja. La visita del Papa, que es va produir uns dies després, òbviament no seria igual, no? Però tampoc seria igual si haguera ocorregut en el 2006, però en Madrid. Acaba de passar lo del Madrid Arena, fa 6 mesos,
i mireu si n'hi ha hagut tertúlies, han corregut rius de tinta, hi ha hagut responsabilitat, i és que els de l'Ajuntament han sigut cessats o han hagut de dimitir. Mireu si la diferència entre la pressió mediàtica que s'ha fet en el tema Madrid Arena, no?, o el silenci que s'ha practicat en un cas tan greu, no?, 43 morts, 47 ferits, no?, on no va tindre aquesta repercussió ni aquesta pressió mediàtica, perquè si haguera existit també en el 2006, estic segura que hi haguera hagut dimissions, hi haguera hagut més investigació i no s'haguera tancat en fals com se va tancar, no? Però en qualsevol cas sí que és cert que també la mentalitat de la gent ha canviat, no? Ja no s'enlluguen els gossos en llonganisses, no s'enllugaven abans, però ens van fer creure que sí, no? Ara jo crec que la gent, si alguna cosa positiva té aquesta situació econòmica, és que la gent és molt més conscient, no?, en el sentit de consciència, de saber, de sentir i òbviament, de mirar el món d'una altra manera. No? Bé, jo crec que podríem recomanar el llibre de Ferran Torrent, Caminaràs entre elefants, perquè es parla de totes aquestes coses que estem comentant ara, de com funciona la societat valenciana en els últims anys, especialment a través de la casta política, a través d'una dialèctica, d'un debat entre ells dos, que han anat coneixent-se i ha crescut la vostra relació a mida, sí, que anava evolucionant el llibre. I hi ha una cosa en la que esteu els dos en comú i a mi esteu d'acord, que a mi em sorprèn, que esteu en contra de les majories absolutes, fins i tot per a Compromís. Sí, és una pregunta, una reflexió que li planteja en el llibre, lo de la majoria absoluta, sempre m'ha aparegut una bugia, diu una frase que a mi m'ha quedat molt i que considero que és molt encertada, diu: les majories absolutes no les vull ni per a mi, no? I és que és veritat, quan hi ha majoria absoluta se produeixen totes les coses, l'accident del metro, hauríem d'afegir també que les majories absolutes ho van tapar també. Per què? Perquè fan la comissió que es dona la gana, dir si vol muntar-la la munten, si no vol no la munten, dir, jo crec que són molt pernicioses, no? Anem a tancar esta entrevista amb Ferran i amb Mònica, podríem parlar de moltíssimes coses més, però anem a deixar-ho així de moment per a tindre una segona oportunitat, que la tindrem segur. I m'agradaria, Mònica, perquè l'altre dia vam veure que estaves a TV3 i recentment hi ha hagut un acord entre el govern valencià i el català per a que hi hagi reciprocitat TV3 Canal 9. Encara que ja veurem com queda això, estem pendents de veure com es desenvolupa, perquè és el Ministeri d'Indústria el que ha de donar el múltiplex, no?, que necessitem nosaltres. Com ho veus? Bueno, qui veig a la cara del ministre d'Indústria ja se pot fer una idea de quant pot tardar el múltiplex, però en qualsevol cas la reciprocitat està bé, no? Perquè si podem veure així al Jazeera, per què no anem a poder veure una tele que tenim ahí al costat? I que només l'entestar-se en la ignorància i en el sectarisme i en agitar les banderes de l'odi, no?, perquè no tens res que oferir, perquè quan tu necessites una bandera de l'odi a un veí és perquè tu no tens res que oferir, han fet possible que així se censurara de la manera que es va censurar la gent valenciana que vol veure TV3, no? I igual la gent catalana que vulgui veure Canal 9, no? O Mil de Nou, que també la podem veure ara, no? En aquest cas, Mil de Nou és la plataforma i Nou Exili és la ràdio i la televisió online on estem, sí. Per cert, moltes gràcies, Mònica, perquè ens vas fer menció l'altre dia al programa Agora de TV3, sí, i es va fer molta il·lusió, Bueno, perquè jo crec que hem de rescatar les coses positives que estem traient, vull dir, és obvi que Canal 9 i Ràdio Televisió Valenciana han agafat un camí que la majoria del PP ha imposat durant anys, un camí cap a la destrucció. Però d'ahir ha nascut algo, que és el Nou a l'Exili i la plataforma Mil de Nou, no? I això és positiu. I jo també estic un poc farta que cada vegada que se parla dels valencians se destaque lo negatiu, la corrupció, el senyor Cotino, aquestes coses, no? Quan n'hi ha tanta positivitat i tanta energia, n'hi ha tanta gent lluitant per eixir endavant, traure les seves famílies endavant o per atraure endavant un mitjà de comunicació digne, no?, fet pels treballadors que han sigut represaliats, que han sigut despatxats, que jo crec que hem de començar a valorar-nos aquesta energia que tenim, no? I este projecte per a mi és molt il·lusionant. Gràcies, Mònica. I gràcies també a tu, Ferran, que tu també vas per la AP7 constantment, perquè també col·labores en mitjans catalans. Sí, però ho faig des de casa, Si tinguera que anar contínuament, probablement no ho faria. Avui els mitjans que tens, la ràdio la faig per telèfon i els articles, bueno, els envies i ja està, no? Anem a dir-li a Mònica que continuï caminant entre elefants, però per molt de temps, o com serà aquest camí? Serà llarg i ple d'aventures? No sempre serà així, evidentment, com he parlat abans, vull dir, la política té uns processos i jo crec que anem en un procés que serà molt positiu per al Compromís i en general per a les forces d'esquerra, no?
Ferran Torrent i Mònica Oltra són dos tòtems del País Valencià, un com a escriptor, amb 22 novel·les publicades, algunes d'elles que s'han dut al cinema, com a finalista del Premi Planeta de l'any 2006, Mònica Oltra com a diputada de Compromís, com a veu del ciutadà, com una nova forma que sacseja la política valenciana, mare, marassa, que també ho destaca això Ferran Torrent al llibre, marassa de tot el món, no només dels seus fills. Sí, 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 però a mi marassa, vull dir, ella no aconsella, ella t'ordena, eh? I tu t'hauries de psicoanalitzar, tu, jo dic, vale, sí. Moltíssimes gràcies als dos i molta sort. Gràcies a vosaltres.